com ja marca la tradició, toca visitar Sant Magí i demanar-li tota la sort del món per aquesta temporada. Jugadors, cos tècnic i directiva fan la visita oficial al patró de Tarragona. Santi Coc, com estàs? Molt bé. Molt bé. Un any més Sant Magí, una tradició tarragonina que evidentment el tarragoní ho agraeix perquè és el nostre patró, no? Sí, és una tradició que des de que jo tinc ús de raó i jugo als gimnàstics s'ha fet. Aleshores, doncs, bueno, és una cosa que és un regal per la gent i a vegades dius que hi ha gent que no hi creu, però a vegades dona resultat, no? Y bueno, quién sabe si el año pasado nos ayudó un poco en ese último penalti que detuvo Manolo. No sé. Al final, pues, son tradiciones que, bueno, que no solo este club, sino todos los clubes, en Gijón también la hacíamos a Covadonga. Y bueno, pues son tradiciones que gustan, que son, bueno, gente aquí de Tarragona pues seguramente la sienta más. Però bueno, són tradicions que complir i aquí estem un any més. I el nostre delegat, el Josep Maria Grau, jo crec que conjuntament amb el Santi Coc, que és dels homes que més a prop té Sant Magí moltes vegades, no? Pues sí, sempre se'n recordem d'ell, tant per lo bo com per lo dolent. Sí, és curiós perquè es pot ser creient o no, però al final quan un té un patró a prop, Sant Magí, Santa Tecla, sempre tires a pensar una mica, no? I ens ajuda'ns, no? És el nostre referent, no? D'aquí, de Tarragona. O patró de Tarragona, pues és el que li demanes de tot. Moltes vegades el pobre deu tindre molta feina, però bueno. Quants anys fa, podríem dir, que Santi Coc ve en aquesta església de Sant Magí? Bueno, com a jugador va vindre uns 20 anys i després participant al cos tècnic pues uns 10-12 més, o sigui uns 32-33 anys. Justo antes del derbi contra el Reus, bueno, no sé si és casualitat, però també tot lo que nos ajude, que la fuerza nos acompañe, està bien, no? Sí, ojalá que, bueno, yo creo que debemos de borrar un poco este partido, este primer partido de este fin de semana, porque yo creo que salieron las cosas totalmente al revés de las intenciones que teníamos, de lo que pensábamos, y bueno, pues intentar pensar que la liga empieza este fin de semana, en el derbi de aquí, tan esperado por la gente de Tarragona. Com es presenta? Amb ganes de guanyar, suposo, però amb tranquil·litat també amb el tema de les aficions, no? Sí, jo crec que sí, que hem de dir a les aficions que s'aprenem el partit com això, com un partit més, que guanyi el que sigui millor, que ojalà que sigui nàstic, evidentment, per la meva part, i que tot vagi cordialment. No crec que Sant Magí o Santa Tecla puguin fer res el diumenge contra el Reus. El que nosaltres siguem capaços de fer serà el que sortirà al camp. Por cierto, Juan Muñiz, el número 10 del Nàstic, enhorabuena por la capitanía. ¿Eh? Estamos felices y contentos. Muy bien, muchas gracias. Para mí es un orgullo pues ser uno de los capitanes del club del Nàstic. Llevo poco tiempo aquí, pero bueno, al final pues por la elección de los compañeros, para mí, bueno, pues agradecerles que confíen en no solo en mí, sino en los otros cuatro que somos. Confiança absoluta en els nostres capitans i en tot l'equip, però per si de cas convoquem Sant Magí perquè sigui el jugador número 12.